Què hi portes aquí, Gordon? És... expressionisme abstracte? És un bust del meu pare! Encara no està cuit! Ah, del teu pare, esclar. Pel bé de la teva mare, espero que no s'hi assembli gaire. Et penses que ets molt guai perquè te'n rius de tot! Però només ets un tros de... desgraciat! Ostres, m'insultes? Gordon, em pensava que eres millor. Reflexos. Sabies que no l'agafaria! Però mira, sort que no està cuit. Pren-t'ho com una segona oportunitat. Senyoreta Wagner! D'aventura castigats. Contingut sota pressió. No entenc res. Està més neta que la pastilla de sabó de ma mare. I què? L'hora feliç és fins a les 5. Toquem el 2. És una hora per ser feliç. Ets dolent, Jay. I la pastilla de sabó de ta mare no està neta. T'aguantes? Neta com una patena. Que no està neta? Sí, un dia la vaig veure i estava Va, superneta. calla. Què dius? Dóna-me-la, que cauràs. Treu-me els apèndixs de sobre. Són peces molt delicades. He fet un braç de recanvi pel regulador centrífug. Guai. Has portat coixinets, oi? Sí, és clar que sí. Ei, tranquil, Hulk. És que he d'arreglar coses i tu ho destrosses tot. Ostres, se t'ha posat malament l'esmorzar o què? Vinga, només feia broma. Doncs jo no vull fer broma amb tu. Tros de desgraciat. Hulk, què et passa? No és un dels nostres i no ho serà mai. He vist el que has fet avui. N'he fet moltes avui. Ja saps de què parlo. Convertir la figura en 3D del Gordon en 2D. Et sona d'alguna cosa? No fa gràcia. Una mica sí que en fa. No li volia esclafar, només me'n burlava. Ho sento si no té reflexos. No, no té reflexos. Però és bon estudiant. A veure, això és posar etiquetes. És un bronques. I sempre ho seràs. Ets un bronques que ho destrossa tot. Ara poses etiquetes. A veure, el que ha fet el Brett segur que no està bé. I el Gordon és bastant idiota. Jo no vull estar amb aquest idiota. Això no calia. Jo diria que no sóc l'únic idiota. Per què no calles? Hola! Que hi ha algú? Ostres, no. Rainjoy, Norman, Brad. És Brett. Brett, sí, esclar. Esclar. Puc estar amb vosaltres? No havia estat mai a la sala de castigats. Què us sembla? Que perillós. Bé, he vingut perquè vull parlar amb vosaltres. Estic molt amoïnada des que va començar tot aquest enrenou. No dormo, no paro de donar voltes i desperto els gats. S'han tornat agressius. Molt agressius. Però no permetré cap mal i feta mentre us vigili jo. Va, qui confessarà tot el que està passant aquí? Ja. Sabia que podia passar això. Per tant, he decidit fer uns exercicis de cohesió grupal per millorar la comunicació i la confiança. Començarem amb un joc molt fàcil. Un joc que engloba totes aquestes coses. Explicarem una història amb una sola paraula a cada persona, utilitzant l'atenció i el treball en equip. D'acord? Començo jo. Aquest Exercici? És... Absurd. Molt absurd. Doncs... no és així, però no patiu, perquè he portat material. A veure, ara et posaré això, Brett. Brett. Doncs ara et posaré això. Millor. Prefereixo no veure res. I vosaltres el guiareu d'una punta a l'altra de la sala sense que toqui cap mina. Preparat? Corre, Brett! No, una mica més. No, no a la corris. teva esquerra. Sí, Així. a la dreta. A la dreta! dreta. Tota a la dreta! No! Què?
No ha tocat cap mina. Sí, estrictament és correcte, però no es tractava d'això. Sabeu què? A la merda. La veritat, no sé què hi pinto aquí. En fi, al capdavall, cap de vosaltres vol ser com ell. El Brett no és mal estudiant. Només s'hi hauria d'esforçar més. El que ha de fer és pensar a quina universitat pública anirà. Oi que sí? Potser és així perquè ningú creu que pot ser diferent. Tots som responsables del nostre comportament, Joy. Exacte. Va, qui vol fer un altre exercici? No! Qui s'hi apunta? Vinga, noi, va! Fa gràcia. Tros de desgraciat. Ara veuràs qui és el desgraciat. No necessito el vostre equip. Jo sol faig un equip, l'equip Brett. Només hi ha un tio en aquest equip. Però quin tio? És un heroi. I l'heroi es diu Brad. Brett! Merda! A veure... què és un centrifugador regular? Queda clar que d'intel·ligència en teniu. Va, quins altres atributs teniu que es puguin combinar per crear el membre ideal d'un equip? Lideratge? Lideratge. M'encanta. I què més? Sensatesa? Intel·ligència superior. Què? No. Volem combinar les nostres virtuts per demostrar que junts som més forts. I tu creus que és correcte dir que ets el més llest? Trec les millors notes. D'acord. Hi ha algun altre atribut que tu pensis? Qualsevol cosa que s'us acudeixi. Crític? Impacient? Rondinaire? Ei, Ja n'hi ha prou. Va, posem nom al nostre membre. Què us sembla, Brett? Què? Ell no és res de tot això. N'estàs segur d'això? Sabeu què? Li direm Molly, com la meva gata menys violenta. Norman, hi estàs Em d'acord? dic Hulk. Norman, els pares et van posar un nom molt maco. Els meus pares em van posar aquest nom. Hulk. No. És clar que té gats agressius. També els hi diu que vagin a la universitat pública? Merda! He fracassat. No entenc per què li agrada tant aquest sobrenom tan irònic. Perquè no és irònic. Joy, No ho entenc. quan el seu pare es moria, la seva mare li va posar el nom de Hulk. Deia que era la persona més forta que coneixia. Esclar. Perdona per allò d'abans. Suposo que m'ha fet enveja. El Gordon veu el seu pare. I el meu treballa i viatja molt. Ja sé que no és el mateix que estàs passant tu. El Pin era del teu pare? I tens raó. Sempre destrosso coses. El braç del regulador. N'he portat un de recanvi. Pots intentar demostrar que ets un crac. Calia dir crac? Què és això? Els... De manteniment. L'han... Deixat... Oberta. Ai, escolteu. Ai, sou tan bons nanos. De debò heu d'anar amb compte. Sabíeu que fa molt de temps un nen va caure dins d'un pou a prop de l'institut? Va passar molt abans de néixer jo, ja era la panxa de la meva mare. No estic segura de quan va passar, però aquell pou encara és per aquí. Vigileu. D'aquí mitja hora comença la classe de ioga sobre planxa de rem. Encara falten uns minutets perquè s'acabi el càstig. Aprofiteu-ho per reflexionar. Així ho farem. Gràcies, senyoreta Marner, de debò. No es mereixen. Adéu. Adéu. I has adaptat el regulador centrífug? Sí? I has canviat els coixinets? Sí? I has posat el... Que sí! D'acord? Fem foc, doncs. Som-hi.
Endavant. Salvats per l'idiot font. Vull dir la campana. Bo, Sí, molt bo. Sí. Ah, D'acord, no sóc dels vostres, no.